Living Salme, en Josep Salmerón. Josep Salmerón, com estàs? Molt bé, carinyet. Benvingut. Sí, aquí som un dia més, amb ganes de saber la setmana que ve ja festa de Sant Sebastià, no? Ara La ho comentàveu, el micròfon tancat, que Sí. encara no sabem quines actuacions És que hi pot haurà haver-hi quan. ahir a la una Rebel·la de cosa Sant que ho Sebastià. peti molt. És que no ho sabem, No sé, com que estan parlant tant de Sant Antoni perquè ve primer, estem ara tots... sí, no? Un poc, tots els anem. balears estan... Sí, és Sant Sí, Antoni però, mem, tot, però... Sant Antoni és dia 17 i Sant Sebastià és dia 20. Sí. 19, per ser més... Serra Bé, la Sant Rebel·la. Rebel·la és dia 19. Que Teniu jo tota la raó. enguany estaré jo a una cofreria. Sí. Estaré a la cofreria de Maura de Déu, que és de l'Institut Antoni Maura? Antoni Maura. Oh, d'aquí de que hi ha vora? una amiga... Com? Aquí de vora. Aquí de vora, sí. Sí. Bueno, ells lloguen local i fan així un poc el dinar i tal. I... Els seus professors, m'imagino. Sí, de No fet, crec que que és una vagin amiga els meva, seus la alumnes. Sílvia, la que està allà, i m'hi posaré allà. I estàs content? Sí, home, estaré de ple meollo, allà, vivint la rebel·la de Sant Sebastià, que sempre l'he vista un poc, diguéssim, des de fora, no? No he estat involucrat en cap cofreria d'aquestes. Al vell mig del meoll. Al vell mig de meolla. Del meoll. Aquesta Per setmana me sonar diuen motius. que s'anunciarà el cartell Aquesta setmana, de el les cartell. festes de Sant Sebastià. Estarem pendents. Estarem pendents, carinyets, Més perquè coses. jo portaré cosetes aquí Sí. també. Jo la només setmana que ve. deman, per favor, si torneu a dur camela, avisau ja, Ja. per reservar-me el dia. Home, per reservar el dia i per portar-los El aquí. divendres te pots reservar ben igual. Sí, però a mi m'agradaria que Camela vengués a Tentol. Clar, per reservar el dia d'aquí. Perquè vos record que que encara... la Joana Maria Maroto i jo Sí, esteu pendents. varen cantar Cuando Sí, zarpa sí, l'amor sí. en Ángeles I i això en està Dioni. guardat, això està ben Sí. aguardat, és aquesta imatge. Bé, Quan carinyets, salpa l'amor, navega cega si és qui porta el timó. Que gran. S'hauria de fer aquesta versió. Carinyos, quina trista hora, perquè aquest recent estrenat 2024 ja hem sabut de la mort d'una grandíssima persona del món del cinema, d'un cinema en mayúscules, afinat Ventura Pons. Ser macho no sé cómo decirlo. Bueno, no me acuerdo de la palabra, pero ser macho es mejor, o es lo natural y es lo normal que dice la sociedad. El macho es lo natural. El hombre que va con el hombre, y ya estoy cargando un poco el rollo este de la homosexualidad, porque tampoco creo en los homosexuales, yo lo único que creo en las personas, y que yo creo que el que tú vayas con un hombre o con una mujer no te tienen por qué poner un letrero y ahí estés así y estés asado. Estàvem escoltant un fragment del primer film, atenció, que va dirigir en Ventura Pons. És el documental Ocaña, retrat intermitent, que retrata la vida del pintor transvestit José Pérez Ocaña i de la Barcelona postfranquista de 1978 a través de la mirada d'aquest artista. És un passeig pels carrers de la ciutat que, si no heu vist el film, us el recomano moltíssim, i els seus ambients en una època durant la qual encara estava vigent, atenció, la llei de perillositat social que s'utilitzava per a reprimir la gent gai i marica, com ho era Ocaña. Un documental que va representar la primera incursió de Pons en el món del cinema després de més de 10 anys dirigint obres teatrals i va competir en el Festival de Cannes d'aquell any, del 1978. Qui també coneix molt Ventura Pons, vos he portat aquí un petit tall de veu perquè precisament parla d'ell, de Ocaña, en el seu darrer llibre sobre la figura d'Ocaña. És l'escriptor i màster en estudis LGTBI Carlos Barea. Ell diu que justament Pons va començar la seva carrera i pràcticament, diguéssim, la va acabar dedicant-la a Ocaña. Precisament li he volgut demanar a Carlos Barea per la seva vinculació del director català. Cuando pensé en el libro homenaje a Ocaña por el 40 aniversario de su muerte, la primera persona que me vino a la cabeza fue el propio Ventura, ya que si alguien ha contribuido a crear el mito y a que llegue hasta nuestros días ha sido él y el documental Ocaña, retrato intermitente. Y es que Ventura Pons ya no solo es un indispensable en divulgar la palabra ocañil, sino que también es una figura imprescindible en el cine catalán, en el cine LGTB y en el cine también nacional. Así que con esto se pierde la figura de un director que ha sido además muy generoso, porque siempre ha estado ahí cuando yo lo he llamado,
Lo he traído a Madrid a proyectar su documental en el Ateneo y él me decía que había visto la película 1000 veces y aún así la volvía a ver y me comentaba cosas off the record. O sea que la gran pérdida ha sido tanto profesional como personal. En los carteles han puesto un nombre que no lo quiero mirar. Francisco Alegre Lloré, Francisco Alegre Llorá. La gente dice vivan los hombres cuando lo ven corear. Ja ho veieu, Pendura Pons, un cineasta referent LGTBI del món queer que es veu reflectit en moltes de les seves pel·lícules, com per exemple Amic Amat, Ignasi M, El virus de la por o Be Happy, el musical que va rodar a Londres i també aquí a Mallorca. Ha estat present a importants festivals de cinemes internacionals i nominat 4 Pics als Goya. Va guanyar un Premi Gaudí i va rebre el Gaudí d'Honor l'any 2015. I com us parlava abans de l'amic Carlos Barea i el seu llibre sobre Ocaña, Pons hi participa, com deia, en el recull de textos d'aquest llibre i li va deixar un text que deia el següent: als teus amics ens agradaria, quan ens arribi, estar en el teu cel. Posa'm a la llista, Ocaña. Jo demanaria, si t'assabentes que estic de camí, que em preparis per aquest dia un gazpachito d'aquests que te surten tan sabrosos. I aquí li dedicam aquestes paraules a Ventura Pons, amigues, amics. Tu has vist alguna pel·lícula, Xisco, d'ell? Bastant, i a més, Sí, durant no? una temporada, supos que quan te vas formant, no només cinèfilament, sinó també com a LGTB de pro, el cinema de Sempre Ventura cau Pons... alguna pel·lícula d'ell. Sí, perquè ell va fer aquella de El perquè de tot plegat, basada en contes d'en Quim Monzó, que en el seu moment va reunir tothom que era qualcú a Satsena i a la tele catalana que van participar a la pel·li i va ser polèmica en el seu moment perquè hi havia molta xua que mostraven, llavors també Carícies, basada en sobre de teatre d'en Sergi Belbel, on hi havia també unes escenes com a molt pujades de to, i a mi les que més m'agraden són Actrius o Amic Amat, que està basat en Testament d'en Benet i Jornet, que trobo que són d'aquestes obres que conviden a la reflexió i sobretot el duel interpretatiu, comentava Antoni Vallès, la Núria Espert, Rosa Maria Sardà, llavors hi havia en Annelisaran i na Mercè Pons. Les 4, mostrant allà quina era més bona, però que Ventura Pons, així com Almodóvar diuen que era un gran director d'actrius, en el cas de Ventura Pons era un gran director d'actrius catalanes. Catalanes, sí. Jo crec que també va deixar una bona empremta i que recomanem ara, no perquè, òbviament, per la fita que ha passat, que ara en aquests moments, però que moltes de les seves pel·lícules ja estan penjades en molts de llocs i moltes plataformes i que la gent vagi a veure-les. Però parlem... I que t'hi jugués Maripili. Si no l'has vista, no l'he es vista fa molt aquesta. per tu, Salme. Sí? Jo és de les primeres que vaig veure... Maripili, d'acord. Sí, no per Maripili, per Dalera, sinó perquè és una comèdia, aquestes esboixarradetes, en aquella Catalunya, en aquella Barcelona dels anys 90, i està molt bé. Me la posaré, que l'he trobada en Filmin. T'anava a dir, jo la vaig reveure l'altre dia, deu fer mig any a Filmin, va fer gràcia. Me la posaré. Però parlem de més coses, més tristors, una miqueta tristos. Parle de la Déu, de la marxa d'un fins ací hem arribat. Ai, Déu meu, tot s'acaba. D'un dels grups Tornaran, valencians... tranquil. D'un dels grups valencians de més èxit dels darrers temps, la Déu de Zo. Volen que venga el discurs que ven, que no qüestione. Volen que calli i que puja al tren. I aquella gent que em demana frases, que em diu que torne, no s'imaginen lo mal que em senc. Però avui ja passe del drama. Vull tocar el foc, sentir que crema. Jo tinc set de vida, no de fama. No vull que un error siga un problema. Però avui ja passe del drama. L'autocompassió és una condena. Jo tinc set de vida, no de fama. Ara Precisament va ser amb aquesta cançó. Sí. Ara en parlarem de si són d'aquests grups que se retiren i després tornen o no. No, jo conec molts de grups valencians en el que Pancho, ara vos ho diré, perquè en aquesta cançó Estiu, publicada ara fa 10 anys, és quan ho van petar. Milions de persones van acostar al rap valencià de Toni Pancho, compositor, cantant i líder del Zoo. Precisament en Pancho cantava en aquesta cançó, i cita el que diu la cançó, jo tinc set de vida, no de fama. I en una entrevista al País, ara justament amb la notícia de la Déu de Zo, diu que és una de les principals raons, si no la que més, que el grup es dissolgui. És un moment vital, diu, el meu, de necessitat i desig d'enfocar-me en altres coses sense la pressió de tenir darrere un grup de 13 persones. És que són 13, Com per a... Són moltíssims. Clar, un zoo. Un zoo de persones. I ell diu, però hi ha una altra gran raó artística. Amb l'últim disc, Llepolies, tenia una sensació de culminació, que anava a ser difícil fer-ho una miqueta millor. Tinc un desig molt present i és el de respectar aquest escut, el mico, que és el símbol que tenien, el logo que tenien ells del grup.
Hi havia risc d'una fase d'inèrcia, de ralentí. Hem aconseguit tot el que havíem somiat i més. Dins el palau 4 cotxes, 3 motos, bicis i un quad, un calçomet pel servici, que viu allà netejant. Dins el jardí una piscina gegant, d'aigua salada i jacuzzi, però ningú ha notat que... I aquí no li falta un tobogan a sa casa, eh? Un tobogan a sa casa, una cançó crítica amb les classes benestants, les classes riques, que tot i tenir-ho tot, encara hi ha alguna cosa que els hi falta. I és això, els falta un tobogan. Que bonica la cançó, eh? A mi m'encanta el tobogan. El tobogan és molt divertida. És molt divertida. No varen tocar aquest estiu, Zo, a Palma? A Palma sí, va ser aquí en el concert aquest també. Sant Fusteret. Els entrevistàrem aquí a Tenton. Sí, vau entrevistar en Pancho, precisament. Va dir en Pincho. I la van cantar en Pancho, le diuen Puncho. El debat. Jo crec que ells no... mira, en Pancho, per exemple, no és el primer grup musical d'on ha participat. Va ser membre cofundador d'Orchata Sound System, que el conegueu perquè he posat bastant de cançons aquí al Tèntol. També va formar part del col·lectiu de rap Radio Macramé, junt amb altres rappers de l'escena valenciana com el cantant d'Orchata, precisament, en Jordi Palao, que rapejaven en valencià. Va formar part com a DJ del grup de rapcore Riot Propaganda, juntament amb Los Chicos del Maíz i Habeas Corpus, que precisament el germà se m'ha anat, el germà d'en Pancho és també cantant, li diuen Pablo Sánchez Pardines, i és integrant de la Raïz. Li haguessin hagut de dir Pincho. Han perdut una oportunitat. De dir Pincho. I, carinyers, és que, a veure, jo ho dic, jo crec que ells ja no hi seran, o sigui, no tornaran. Vull dir, en Pancho, al igual que ha estat en Orchata, ha estat en Radio Macramé, ha estat en Riot Propaganda com a integrant, com a compositor, perquè té aquesta part artística de composar rap i no aturar i tal, jo trobo que com a grup Zo, la marca Zo no crec que torni. I és que en València ha passat molt així en molts de grups, eh? Sí. Orchata Sound System va desaparèixer perquè... I no va tornar. No ha tornat perquè els que ho componien... No faran un sopa de cabra, que tornen cada any. Bé, no són tan mítics. Però d'aquesta acusació en contra d'en Gerard Quintana i la seva gent a la ràdio pública de les Illes. Mira-la, ai, cari. És que han dit 50 vegades que se retiraven i llavors tornen. Meam, potser Zo no ho fan, però un dels motius per separar-te és per després tornar-te a juntar. No, carinyo, si tu... perquè ells no són professionals, diguéssim, dels escenaris, en el sentit de que volen dedicar-se a dins d'aquesta indústria musical. Una cosa, per no ser professionals dels escenaris, han rossegat... 10 anys porten, que no són molts, tampoc. Com a Zo, però abans ja tenien trajectòria amb altres grups i amb altres formacions. Sí, però perquè és el que t'he dit, perquè ell és artista i li agrada composar i segurament, si és que això és molt valencià, enjuntar-nos un soparet, fer 4 cançons, apuntar-nos i ho gravem, i si un té un estudi o el que sigui, ho graves i ho llances. Que això va ser Radio Macramé. Te muntes o un grup de rap o un casal faller. Clar, o una banda de música. Si és valencià, és que no tens altres sortides. No tens més. Però en Radio Macramé va ser un poc això, es van ajuntar, van fer 5 cançons, que de fet n'hi ha un parell que jo són els que més escolto i més m'agraden, i ja està, i no han fet ni concerts ni res, es va quedar allà, en una creació, diguéssim, artística. Però, com deia, en Pancho va formar Zo en 2014, i després de l'èxit del senzill Estiu, van publicar el primer disc, Tempestes venen del sud. Deixa València, juliol, puta vida, últim examen, primer raig de sol, porta les mans arrapades de fer extres, tot el dolor de la vinya rinyons, creu a la pista de Silla migdia, sona l'herència, li cau la suor, mira l'arròs, la ribera que brilla, tira per dins a la cant interior. Us he posat aquest trosset de la cançó Carrer de l'Amargura perquè quan diu allò de creu a la pista de Silla migdia, sona l'herència, li cau la suor, mira l'arròs, la ribera que brilla, tira per dins a la cant interior que s'està anant per la meua terreta, per les comarques centrals del País Valencià, perquè és que és això, la pista de Silla és la carretera, l'autovia que va a Surts de València, te surts, i quan estàs per Silla, allà se trobem la interjecció de l'AP7 amb l'A7 que se va per la cant interior. I això és anar cap al Baida. O sigui que en aquesta cançó s'estan anant al Baida. Sí, després parla Mariola i tal. Clar. És que un dels membres també, el trombonista, Marcos, és del Baida. És d'Atzeneta. L'Atzeneta, que és el poble del costat. I tocaran
A veure si endevineu quin dia. El 1 de juny? El 1 de juny, que curiosament, sorpresa, dia 1 de juny, també allà es tribu Festa Felanitx. A Norva. Sí, en sos tiets. Ostres, com ho farem? Els partirem perquè en aquest festival que es diu Sense Nom Fest... No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho. Jo aniré a veure... M'arriba de les mans un coti ben salsero. Clar, és que... Cap on tiram? Jo aniré que pel carrer de l'Amargura i l'estiu i el tobogan. O tiets? I tiets o anem a Zo? Jo a Zo. Són de la meva terra i si és el darrer concert d'aquí a Mallorca podria anar a València després, a Gandia, que em faran algun, però no te vol demanar. Ja, però és que anar allà em fa com un vol aposta tampoc, ja que venen aquí me quedo aquí. Sí, toquen aquí, és quilòmetre zero, Salmero, molt bé, així m'agrada. Perquè hem de fer més, aniré a peu i tot, que està de vora ma casa. Repeteix a Sant Fusteret, amb altres grups. Sí, en el que és l'espai que de Trull, que munta allà Sarau. Que se diu Sense Nom el festival. Sense Nom Festival, que crec que també hi van el que és Grasses, els valencians també la Fúmiga i un parell més. I Camela? No, Camela no. Sebastià, ja veuràs. I si no, l'Orella de Van Gogh, que canten la de 20 de enero. La madrugada del 20 de enero saliendo del tren. Fem una pausa i arriba el Guateque. Festes de nou i allò que cou ja no cura i el poble sobre